El que ha estat la festa major de... Avui comencem el programa... Espera't. A partir d'avui TVT desllibra la seva freqüència per tal de facilitar les retransmissions de les competicions olímpiques d'hoquei durant els Jocs. D'aquesta manera TVT també se suma a la resta de televisions locals que deixaran d'emetre per aconseguir un bon desenvolupament dels Jocs Olímpics. Així doncs, i a partir de demà vostès connecten amb el canal 36 o veuran tot negre. A partir del dia 10 d'agost, però, ja trobaran la nostra carta d'ajust i a partir de setembre recordin que ens retrobem aquí a TVT amb la nostra programació habitual. Ei, tranquils, que no ens quedarem amb l'imatge en negre, més que res, perquè comencem! El partit va començar a les 2 de la tarda i a la primera part el davanter centre David Freixa va marcar el primer gol, que va posar el marcador a favor de l'Atlètic. Durant el descans, la pluja va fer acte de presència a Can Sales, però el mal temps no va impedir que el partit es jugués amb intensitat. A la segona part, l'Amsterdam va empatar amb un gol d'Eric Gerritsen i a partir d'aquest moment l'Atlètic va prendre la iniciativa i es va fer amb el domini del joc. A l'últim minut del partit, Oriol Freixa, que debutava a la Copa d'Europa, va marcar el 2-1 i l'Atlètic es va proclamar campió. Immediatament, els 3.000 seguidors presents a les graderies van esclatar d'eufòria i es van llançar al terreny de joc per celebrar la consecució del nou títol europeu. L'entrenador de l'Atlètic, Santi Cortés, va dedicar la Copa als jugadors. Home, doncs que hem aconseguit la Copa d'Europa gràcies als jugadors que han estat al camp i, a més, a l'afició. Això és una gran festa per l'Atlètic. I dimarts la celebració de la victòria continuava. A les 8 del vespre, uns 400 seguidors de l'Atlètic es van concentrar davant la porta de l'Ajuntament i van rebre els jugadors enlairant les bufandes del club i amb un passadís d'honor amb estics. L'alcalde de Terrassa, Manuel Royes, va agrair als seguidors el suport donat a l'equip i el seu esperit esportiu. L'edifici del CAP Terrassa Nord és fruit d'un programa funcional basat en la població del districte 6è de Terrassa, que comptava amb 27.000 habitants quan es va construir el centre sanitari fa 13 anys. El districte 6è comprèn els barris de Sant Pere Nord, Sant Llorenç, Can Tossell, a més de Gara, Les Arenes, La Grípia i Camp Molló. Ara la població ha crescut considerablement, de manera que aquest districte ha esdevingut un dels punts importants de creixement de Terrassa. Però a banda de l'augment demogràfic, hi ha hagut d'altres raons per a l'ampliació del CAP Terrassa Nord, com les de caire organitzatiu i assistencial. Així s'han ampliat el nombre d'especialitats hospitalàries, tal que la població que rep assistència en aquest CAP no hagi de desplaçar-se d'altres centres sanitaris de la nostra ciutat. Aquesta biblioteca ha estat la primera de Terrassa en informatitzar tot el seu fons bibliogràfic. La idea és anar implantant progressivament aquest sistema a les 6 biblioteques de la ciutat, tal com preveu el Pla Municipal de Biblioteques. De moment, la Biblioteca Enric Gall disposa de més d'11.000 documents introduïts a la xarxa. També s'ha informatitzat el servei de préstec amb un nou carnet que incorpora un codi de barres. D'aquesta manera es tindrà accés als catàlegs de la Biblioteca de Catalunya, els de les biblioteques universitàries i els de la xarxa de biblioteques de la Generalitat de Catalunya. Els principals avantatges pels usuaris són la consulta ràpida i l'accés a totes les biblioteques públiques. Hola, sóc Carme Contreras i fa gairebé 20 anys que treballo a Canal Terrassa, quan era TVT i amb tots els canvis que han anat venint amb el temps. En realitat he estat vinculada a Canal Terrassa durant tots aquests anys, tot i que he compaginat aquesta feina amb altres tasques, altres mitjans de comunicació. Estem amb Vladimir Martín, del casal de gent gran de Can Anglada, que ens explicarà una miqueta com s'han fet totes aquestes maquetes. Hola, bona tarda. Bona tarda. Nosaltres maquetes fem tota la gent gran, ara és quan tenim temps, precisament. Doncs la veritat és que quan jo vaig començar a treballar a TVT, a Canal Terrassa, clar, jo estava, feia molt poquet que havia començat la carrera, un any i mig just, i un té doncs, una visió del periodisme molt idíl·lica, molt bucòlica. Sabeu quina va ser la primera vegada que la Carme va sortir per la tele? Mireu, mireu, aviam si la reconeixeu. Guapo i pobre, perquè els diners no són tota la vida, no sé, crec que... Si és una persona que t'agrada i encara que sigui que no tingui massa diners... L'heu reconeguda? Hola, bona nit. Dia a dia estem amb vostès intentant oferir-los l'actualitat de Terrassa. Avui, però, estem aquí per fer un repàs de les notícies més importants del passat any 1997, com ara la repercussió del moviment Ocupa la nostra ciutat i amb el qual hem decidit obrir aquest especial informatiu. Gairebé sempre he fet informatius,
tot i que he pogut picotejar una mica d'altres àmbits, i la veritat és que un veu que el periodisme local té una vessant que potser les facultats no t'expliquen tant, o en el meu cas jo no vaig saber veure fins que no vaig estar de ple dedicant-me al periodisme local. I sí que és veritat que amb els anys, l'edat, també la perspectiva canvia, però les tasques també vas assaborint-les més a mesura que vas coneixent el territori, vas coneixent els protagonistes i vas veient que pots informar del que passa realment al que està al teu costat, a casa teva. I això també doncs, trobo que és una cirereta que altre tipus de periodisme doncs, no t'aporta. Ajuntament i Generalitat per l'Organització. Carme Contreras, què tal? Bona tarda. Molt bona tarda. Com anem? Molt bé. Sí? Sí, sí. I l'actualitat, terrassenca? Estupendament. Estupendament. No tan bé com tu. Ai, calla, amb aquest rosa, que sembla la Pantera Rosa. Que tant t'afavoreix, home. Sí, sí, m'afavoreix molt. Vinga, va, que entrem. Amb alegria, eh? Que és festa major. Hola, molt bona tarda a tots els espectadors que connecteu ara amb nosaltres. Bona tarda, Pilar. Hola, bona tarda, Carme. Caram, quina alegria. Doncs per veure què ens ofereixen totes aquestes ONGs i entitats no governamentals que estan avui a la plaça Vella i al carrer Major, en aquesta Festa Major 2000, estem a la brigada de Terrassa a Chiapas i estem amb en Mohamed, que prové d'Egipte, i ens ensenyarà una mica doncs, la història i algunes receptes de la seva gastronomia. Bones tardes. Doncs la veritat és que en tants anys hi ha moments per tot. I sí que hi ha hagut moments complicats i altres que han estat més divertits. Recordo una temporada en què, en un període com de canvis d'obres, quan estàvem al carrer Galileu, jo presentava l'informatiu en aquella temporada i me'n recordo que el set d'informatius doncs, es vestia en un moment i d'una manera molt rudimentària i havíem arribat a presentar doncs, gairebé sobre una caixa i amb aquell plano fixo que no es veu, però la veritat és que estaves patint quan no existia el prompter, que és una cosa que facilita molt la feina als presentadors. Com a moments especials, potser recordo algunes entrevistes i en concret doncs, a algun actor que a mi em feia molta il·lusió, gràcies a les companyes de la casa que es dediquen a fer el programa de teatre, vaig poder conèixer doncs, a Guillermo Toledo, que és una persona doncs, que admiro moltíssim, i gràcies a elles doncs, el vaig poder entrevistar i és un dels moments que recordo doncs, així amb més carinyo. És una situació ideal, però des de luego estamos en una situació mucho mejor que antes. Els amants del cinema més clàssic tenim una cita cada dissabte a la nit a Televisió de Terrassa, a Fila Zero. Intentarem fer un breu recorregut pels clàssics del segle XX, dels seus actors i també dels seus directors. No us ho perdeu, cada dissabte a Televisió de Terrassa. I després de la Fila Zero, marxem a Publi. Si el teu fill comença a tenir el cap quadrat. O la cara de marcià. O bé és un cap de trons. Compra-li com més aviat millor els llibres del vaixell de vapor. Col·lecció al vaixell de vapor. Diversió de cap a peus. Socis del RAC, gratis 24 hores al dia. Truqui ara al 931 32 33 per fer-se'n soci. Passi el que passi, ho solucionarem. Vaig entrar l'any 2000 fent pràctiques, just acabava de fer la carrera, i estava fent pràctiques a la TV3, i una noia que treballava allà, també tenia coneguts aquí, i m'ha dit, vés i pregunta. I res, em van agafar per fer pràctiques. Llavors hi havia cap de redacció el Manel Marquès i una de les coses que recordo molt era com el planning, el full de ruta, no me'n recordo exactament com li dèiem, que el penjava allà amb un suro. Llavors havíem d'anar a mirar amb quin càmera anàvem i qui ens tocava. Tal com vèiem a l'inici, la neu i el fred han estat els protagonistes de la jornada. La neu ha... No, a mi mai m'ha agradat presentar, però durant una època em va tocar fer com les notícies del matí. I bueno, recordo que em van dir, home, hauries de donar-li com un aire més. I a mi em costava molt i vaig ser una mica... I vaig dir, bueno, com no ho faci amb un croissant i un cafè amb llet, no sé exactament com donar-li un toc
més matiner. Durant el 2005, mig milió de persones van passar per les biblioteques municipals. El nombre d'usuaris va baixar un 8% respecte al 2004. Avui es compleix el primer aniversari de l'assassinat a Manzeta del regidor del PP a Viladecavalls, Francisco Cano. Un dels actes que recordo que més em va colpir, podríem dir, va ser quan ETA va assassinar el Francisco Cano, que era el regidor del PP de Viladecavalls i que el cotxe bomba li va esclatar aquí a Terrassa. I recordo la trucada que vam rebre a la redacció. No sé exactament qui era, però ens van dir hi ha hagut un atemptat, aneu-hi, i vam ser els primers en arribar. I jo recordo molt olor a pólvora. Va ser important perquè, per tot, per la magnitud de la tragèdia, diguem-ho així, com per tot el que va significar perquè atemptessin aquí a Terrassa, per tot el que va passar després amb la manifestació, i perquè a nivell més personal mai havia cobert un acte així tan bèstia, i bueno, va ser una experiència brutal. 5 minuts de silenci al Raval de Montserrat i després amb una manifestació silenciosa que va plegar. Vine a conèixer la nova secció i fes que es compleixi... L'Anna Olié també va fer de model de publicitat, de al costat d'un sexy molt esclar. Ai, per si fos poc, també la vam enganyar en el seu moment per fer un programa del cor, a l'estil terrasseny. Com som els de la tele, eh? Hola, corassons. Avui al programa Corassó de nit us oferirem un document excepcional. Jo t'ho he de dir que a mi em costava molt, perquè jo sóc com super sèria, no se'm dona gens bé fer així rotllo magazine. I de cap i volta et deien, vés a fer l'especial de Festa Major. I era una mica complicat. Bona tarda. Aquí a la plaça Salvador Espriu les pipes ja s'han encès i ja comencen a fumejar. I és que la Gara Pipa Club de Terrassa ha organitzat aquest diumenge la 8a fumada lenta de pipa. En aquest... I també quan estaves a l'acte gravant i tal, que havies fet tot d'una tirada, havies com mig improvisar, no podies escriure... Bé, bueno, podies escriure't, però clar, allà en aquell moment havies de deixar-te anar més. I clar, depèn què et tocava, era com... complicat. Doncs nosaltres ens trobem ara amb en Manel Vidaurràzaga, president de la Federació Catalana del Pipa Club. Molt bona tarda. M'ho havia estat compaginant durant molt temps perquè treballava aquí i em van cridar per fer substitucions al 324. I vaig estar durant un parell d'anys o tres que m'ho anava combinant. I els caps de setmana treballava al 324 i després venia aquí. Però, clar, treballava moltes hores i al cap d'un temps ja era com molt pesat. I al final allà a TV3 em van demanar, bueno, em van oferir un contracte una mica més llarg per anar a treballar amb el Cuní, que llavors presentava els matins, i va ser quan em vaig acabar de decidir. Recordes alguna anècdota d'aquelles sí. Que no es poden explicar? Joan Pau II s'havia mort hi havia el conclave al Vaticà reunit de feia uns dies i tothom estava pendent de si fumata negra, fumata blanca. La fumata blanca havia de sortir en qüestió d'hores. I havíem quedat amb el bisbe, que ho era feia relativament poc, que, bueno, que la que sortís fumata blanca, que tot pintava que era aquella tarda, doncs nosaltres hi aniríem perquè valorés el nou papa. I estàvem donant voltes per la plaça Vella, el Xavo i jo. I ens truca el Pere Gibert, fumata blanca, no sé què, corrents, aneu cap a les oficines del bisbe. Llavors, clar, nosaltres estàvem molt a la vora, ara no sé on estan, llavors estaven davant de la catedral i vam arribar, no hi havia ningú, no hi havia ningú a l'entrada, no hi havia ningú enlloc, nosaltres hola, som a Canal Terrassa i bueno, i de cop i volta apareixen el bisbe i el seu secretari, bueno, com... així com d'estar per casa, podríem dir-ho. El bisbe amb la creu darrere, amb el coll així obert, i el Xavo i jo ens vam quedar una mica de... ups, potser hem vingut una mica abans d'hora del que tocava. A la tele ho hem gravat tot, fins i tot les tertúlies de cafè. Un format molt original que convidava cada setmana un polític per fer un cafè. La propaganda que cada medio de comunicación le interese dar. Y nosotras a lo que verdaderamente protestamos y nos negamos a aceptar es el hecho ese continuado de ese continuo chorro de mujeres continuadamente, venga, ala, una violación por aquí, no sé qué.
Los grandes lo hacen porque tienen muchas niñas que las pagan a 4 pesetas y tienen muchos turnos, pero nosotros con un turno de personal no podemos hacerlo. Nos obligarán a hacer otro turno o a no, hacer, o no abrir. Els canvis s'han d'anar fent a poc a poc, mica en mica, no posant-nos nerviosos, i així ens tirarem endavant. Canviar també a vegades és millorar. A veure, jo crec que sí, que endavant. Porque la pequeña empresa no puede pagar gente para tenerla tantas horas de trabajo. Entonces eso va en perjuicio de la pequeña empresa en vez de ser en beneficio. Jo por mí sí, por mí que esté abierto, pues contra más horas mejor, ¿no? Em penso que això no és la solució, no és cap solució. Em penso que ja donem un horari que és bastant bo. El petit comerciant no podem lluitar amb aquest horari, perquè si no, no pots estar treballant totes les hores del dia. Necessites un horari per tu, per la família i per els amics. Com que no esteu el que es paga al govern, doncs mire, cadascú que faci el que pugui. Jo com a clienta em sembla que està bé. Ara, els comerciants no sé el que diran, però hi ha alguns que diuen que no. Els que treballem d'autònoms, diguéssim, ho tenim molt malament per l'horari. Si has de descansar i has de treballar, doncs no t'has d'esclavissar, suposo. Jo la meva jove ven mobles. I si l'han de posar una setmana o un mes a vendre mobles de la nit, la gent no hi van a comprar mobles. La gent va a comprar l'horari que hi ha, i prou. A més són romansos. Va, jo crec així, eh? Ja dic, a mi m'és igual perquè estic jubilada i és igual. Cir, teatre, màgia... La setmana que ve, escenaris. Muchas felicidades y que lo hagan muchos años, ¿verdad? Per molts anys, Canal Terrassa. Per molts anys, Canal Terrassa. Per molts anys, Canal Terrassa. Bueno, potser. Moltes felicitats, Canal Terrassa. Felicitats pels 30 anys que teniu de Teleterrassa i que hem pogut fer 300 més. Moltes felicitats pels 30 anys a Terrassa. Moltes felicitats a aquesta cadena, doncs ens ho estem passant molt bé amb els programes que esteu fent i ens agraden molt. Per molts anys, Canal Terrassa, sou fantàstics. Per molts anys, Canal Terrassa, en aquesta televisió que fa moments tan especials i coses tan ben fetes. Per molts anys, Canal Terrassa. Moltes felicitats, Canal Terrassa. Moltes felicitats i que siguin molts més. Per molts anys. Moltes felicitats. Per molts anys el millor canal que tenim a Terrassa, eh? Espectacular. Felicitats per la feina. Molt orgullós de tindre un canal a Terrassa com el que tenim. I a tot l'equip, un equipàs. Això és millor que el Barça, tu. Per molts anys.